El cicle integral de l'aigua. Fa milions d'anys que l'aigua segueix el seu cicle natural. S'evapora de mars i rius i retorna al medi en forma de pluja, calamarsa o neu. Un cicle infinit que no altera l'aigua perquè la recicla constantment. Però els humans necessitem alterar aquest cicle per aconseguir l'aigua necessària per viure a les zones urbanes i rurals. És el que coneixem com a cicle integral de l'aigua. L'aigua que necessitem es capta del medi natural. Després, s'ha de potabilitzar per fer-la apta pel nostre consum. Un cop potabilitzada, s'ha de fer arribar fins a les nostres llars amb totes les garanties sanitàries. Quan l'hem feta servir, passa a la xarxa de clavegueres i a les depuradores, on es tracta per poder-la retornar a la natura respectant el medi ambient, o per regenerar-la perquè tingui una nova vida al camp, a les ciutats o a les indústries. Aigües de Barcelona fa possible aquest cicle en 23 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona. Comencem per la captació. A Barcelona i a la seva àrea metropolitana ens abastim principalment de les aigües del riu Llobregat i del riu Ter, i en menys quantitat del riu Besòs, però també del Mediterrani, gràcies a la tecnologia que permet desalinitzar l'aigua marina. Fins fa uns 70 anys, l'aigua s'extreia sobretot de l'aqüífer del Llobregat. Un aqüífer és un gran magatzem subterrani d'aigua dolça contingut per capes de roques i sorra. L'aqüífer del Llobregat s'estén des de Pallejà fins al mar i ocupa un espai de 110 quilòmetres quadrats. Però ja fa temps que l'aqüífer no és suficient i Aigües de Barcelona capta la major part de l'aigua de la superfície del riu. En aquest punt, a Sant Joan d'Espí, unes reixes de formigó permeten passar l'aigua sense materials grans com pedres o branques. A sota d'aquestes reixes hi ha unes galeries excavades des d'on l'aigua arriba fins a l'estació de tractament d'aigua potable de Sant Joan d'Espí. Així arrenca la segona etapa del cicle, convertir aquesta aigua, bruta i tèrbola, en aigua neta i amb garanties sanitàries. A l'estació de Sant Joan d'Espí, Aigües de Barcelona du a terme un seguit de processos i tractaments que fan servir des dels filtres més bàsics fins als darrers avenços científics i tecnològics. A les cambres de mescla s'afegeixen productes químics que eliminen matèria orgànica i alguns metalls. També es desinfecta amb clor, que evita la transmissió d'infeccions. Per eliminar encara més partícules, l'aigua arriba a aquests decantadors, on perd velocitat i les restes sòlides o fangs cauen al fons. Abans de considerar l'aigua totalment potable, encara passa per diversos processos físics i químics, com la injecció d'ozó, l'ús de carbó granular, la ultrafiltració i l'osmosi inversa. Així s'eliminen microorganismes i contaminants químics i millora el gust, l'olor i el color. D'aquesta manera es garanteix la qualitat de l'aigua que arriba a les nostres llars. La tercera etapa del cicle integral és fer arribar aquesta aigua a més de 3 milions de consumidors. Perquè aquesta aigua arribi a les nostres llars amb la pressió necessària, Aigües de Barcelona l'emmagatzema a dipòsits elevats, que es troben a més alçada que els edificis que s'han de bastir. D'aquesta forma, s'aconsegueix que sigui la força de la gravetat la que aporti la major part de l'energia que es requereix per garantir la pressió de servei. Cada dia, Aigües de Barcelona injecta al sistema d'abastament l'aigua necessària, que recorre una xarxa de canonades de més de 4.600 quilòmetres, amb desenes de centrals de bombament i dipòsits repartits per tot el territori. Un cop usada l'aigua, comença la darrera fase del cicle integral. Des dels nostres desguassos, l'aigua va a parar a una xarxa quilomètrica de clavegueres i d'aquí als col·lectors. En l'actualitat, comptem amb un sistema per sanejar l'aigua abans de retornar-la al medi natural, la depuració. Les estacions depuradores gestionades per Aigües de Barcelona tracten les aigües residuals per medis físics, químics i biològics perquè pugui tornar a la natura o fins i tot tenir una nova vida al cicle integral. En una estació depuradora com aquesta, al Baix Llobregat, a més de depurar l'aigua, es valoritzen els residus per transformar-los en nous recursos com aigua regenerada, energia i diferents materials. És el que es diu una ecofactoria, basada en el concepte d'economia circular. L'aigua hi arriba plena de partícules sòlides, de matèria orgànica, greixos, olis, bosses de plàstic, tovalloletes.
Aquestes reixes eliminen els materials més gruixuts. Després, s'eliminen els greixos i les sorres mitjançant corrents d'aire a pressió. Sistemes o processos biològics, utilitzant els mateixos microorganismes continguts en l'aigua residual, acaben de purificar-la. Una gran canonada, situada a 60 metres de profunditat, porta l'aigua depurada a més de 3 quilòmetres mar endins. Però ara podem anar més enllà en la sostenibilitat del sistema. En aquesta estació regeneradora d'aigües del Baix Llobregat, Aigües de Barcelona du a terme processos d'ultrafiltració, osmosi inversa i desinfecció per regenerar l'aigua i que, en lloc d'anar a parar al mar, pugui retornar als rius i als aqüífers, protegint-ne així els seus cabals ecològics o reutilitzant-la per usos agrícoles, urbans o industrials. Així tanquem el cicle integral de l'aigua, un cicle que no deixa de progressar, un cicle del que depèn el nostre futur i el del planeta.